Bon dia, família, què tal, com estem? Jo molt bé, sóc en Jaume, d'aquí de Mobiliària Espígol, i ja sabeu, avui vinc a ensenyar-vos un nou pis que tenim aquí a Dorea, és l'àtic, en aquest cas, així que ja veureu amb quines vistes tenim. Aquest pis compta de cuina-menjador, d'un quarto de bany i d'una habitació, i una gran terrassa que tinc just aquí al costat. Ja veureu que és espectacular. Fins ara! Doncs comencem. Aquí tenim l'entrada amb aquest armari i tombem aquí a l'esquerra i ens trobem amb la cuina, com veiem tot incorporat, i amb el menjador molt ampli, amb aire condicionat, també tenim calefacció a gas, que ens dona a la terrassa, que veurem després. Si seguim per aquest passadís, ens trobarem ja amb el bany. Bany complet, com veiem molt xulo, està tot molt nou. Amb la seva dutxa. I tenim aquí el bany, amb bidet en aquest cas. Seguim endavant i tenim aquí l'habitació. Aquesta habitació, com veiem, compta amb armaris encastats i també tenim unes precioses vistes, que ara anirem cap a la terrassa a veure-les. Tornem cap al menjador, veiem que aquí tenim la taula, ideal per poder menjar. Tornem a veure, fer una miradeta a la cuina, s'obria també la porta d'entrada, el sofà, i sortim per despedir el vídeo. Ja sabeu, qualsevol cosa, preguntes, dubtes que tingueu, no dubteu en fer-nos-ho saber, i des d'aquesta meravellosa terrassa em despedeixo. Fins la propera. Gràcies.